Una donzella que desafina, una caputxeta enamorada del llop, un rei que no ho vol ser i un mussol que només parla amb frases fetes. Aquests són alguns dels personatges en què es basa el món dels musiquetes, un univers per nens entre 3 i 7 anys que ara fa el salt a internet, amb una web on pares i educadors poden trobar continguts de lleure, però també una agenda d'activitats i recomanacions. És un espai web dinàmic i pensat especialment pels més petits. Fer una web que sigui molt viva, diríem, a nivell d'il·lustracions, que són fetes per la Clara Roca, que és la il·lustradora oficial dels musiquetes, i fer-ho molt entenedor i sobretot que tingui molta vida, que tingui molt de color. Llavors, en comptes de fer una web més sintètica, és una web animada, perquè a més els musiquetes són molt animats. La web s'ha donat a conèixer a la llibreria Roba Faves en una presentació en què la música tradicional catalana ha estat la protagonista. Aquesta és, de fet, l'eix sobre el que gira Musiquetes, que ja ha editat 6 discos que recullen el cançoner infantil de sempre. Les músiques de tota la vida, de sempre, de canalla, de l'edat aquesta compresa entre 3 i 7 anys, doncs hem intentat recuperar-les una mica, tant per, no sé, per que no es perdin les tradicions i per els nouvinguts que també coneixin aquestes cançons. Des d'avui ja està operatiu l'espai online, però els musiquetes ja planegen el proper projecte. Es tracta d'una sèrie per televisió d'una quinzena de capítols, un univers animat que per ara està tenint una gran acollida, a l'espera que les festes de Nadal siguin el vertader termòmetre del seu èxit.